Més que transmetre és presentar. Vull dir, com que aquestes obres no són de la, no venen del món de la representació, doncs és presentar un tipus d'art i un tipus, una línia que té molt a veure amb l'art, amb l'espai públic. Bueno, nosaltres des del museu ens hem acotat una mica el tema de les famílies. Fa 2 anys que estem treballant amb aquest projecte d'alguna manera, perquè l'any passat es varen fer les fotografies que estan a l'espai aquí dalt, permanent, i que ja va participar molta gent. I és com un contínuum, no? Que se fan més treballs que tenen que veure amb aquesta dinàmica de les estètiques relacionals, on té molta gent i pot participar. Aquestes fotografies són importants per mi i en el seu moment van ser una sorpresa, perquè jo no tinc especialment res amb les flors a la meva obra, però jo tinc una veïna amb tota una història darrere, que ara no puc explicar, que em va deixar 10.000 diapositives de flors, que era botànica i havia fet el rol del món. Llavors, quan jo rebro aquest material, tinc una reacció sensible, perquè m'agafa un moment que deixo la pintura per fer projeccions i passo el vídeo, i llavors pues, ho vaig aprofitar per fer un projecte que va durar del 2003 al 2008, més de 1.000 fotografies vaig poder realitzar en 5 anys, de gent que volia venir a fotografiar-se amb flors. L'Adela Picón té dues característiques. Una és la temàtica, sempre la intenta doncs, aprofundir d'una manera crítica, és unes temàtiques socials, i per altra, sempre aprofundeix, doncs, em fa col·laborar molta gent al voltant dels seus projectes. Llavors, aquí hi ha diferents àmbits en aquesta exposició i en tots ells una característica comuna és la participació de molta gent. En dos d'aquests àmbits concrets, un d'aquest d'aquí darrere que podem veure les imatges, la salutació, que és un treball anterior, on varen participar també persones de Sant Feliu de Guíxols, i en aquest cas també hi ha un altre àmbit, veus, on les persones doncs, mostren la seva opinió sobre una temàtica que es repeteix a cada un dels àmbits, que és el concepte de família, de llegat, d'herència, un concepte que des del museu es vol treballar perquè no sigui doncs, assimilable a clixés o estereotips, que és un concepte obert. És una mostra de com el nostre Museu d'Història doncs, es transforma i es situa a el que és el model de museus que funcionen arreu d'Europa. Què ens trobem en aquesta exposició? Doncs de poder veure com les famílies de la ciutat són molt diferents a les que hi havien doncs, fa 50 anys, fa 100 anys. Aquesta és la història d'aquest treball, que participi molta gent i utilitzar un material quasi que sí que vaig heredar i que jo no hi comptava. El punt de partida va ser en les sales permanents, hi ha un petit àmbit que és Famílies de Sant Feliu, que van treballar amb l'Adela Picón, i ens vam quedar curts doncs, amb aquesta exposició. Llavors aquesta exposició de paisatges relacionals, les relacions que ella estableix amb les famílies, les que al final esperem doncs, que entre tots establim, és una mica una continuació, un aprofundiment d'aquell àmbit. Sí, hi ha diferents àmbits. Un seria la salutació, que és un vídeo del 2008 on diferent gent es troben, i és el motiu és que com a mínim ens saludem si vivim en comunitat i establim després potser una altra relació més profunda. Un altre és Still Life. Still Life vol dir natura morta, que es referencia doncs, a aquelles obres on sortien plantes no? Sense persones, però en aquest cas ella utilitza un llegat de diapositives, l'artista, de plantes, d'una botànica, i ho fa interactuar amb fotos de famílies. Llavors surt un resultat doncs, bastant espectacular, com veureu. Un altre seria Aquí o Allà, que és un projecte que ella va fer, perquè ella és una artista que està entre Sant Feliu i Suïssa, el cantó de Berna. Llavors Aquí o Allà és un treball que va fer en un barri de Berna, amb gent jove que treballava els seus àlbums familiars. N'hi ha un altre que també surt tot el tema de llegat, que és una relació que ella va establir amb les netejadores d'un museu a les Canàries, amb què van establir un pacte d'amistat
en què es guardaven un paquet de sal, no?, amb una caixa forta, i establien una mena de condicions d'amistat entre elles fins que es morís alguna d'elles i s'havia de llançar al mar la sal. I en últim cas és aquesta vídeo més recent, no?, fet per aquesta ocasió, que es diu Veus, on la gent de Sant Feliu reflexiona sobre el que és per ells la paraula família i com ells veuen que això pot estar representat en un museu com aquest. Un treball que se'n diuen recicling material, vull dir que estàs reciclant també iconografia, imatges d'altres, però avui la gent aquí podria tindre, més d'un tindrà una emoció amb la salutació, que és un vídeo que varen fer el 2008, aquí a Sant Feliu de Guíxols, amb el context d'una altra exposició a què vaig estar convidada, que era de Bat a Bat al monestiri. I vaig participar molta gent. Sí, llavors, del 2008 fins ara, de fet hi ha dues persones que han participat en aquell projecte del 2008 i el d'ara, amb famílies i amb el vídeo de Veus. Vull dir que encara estem tots aquí. Molt bé, jo havia vingut l'exposició aquesta que havien fet a dalt de les famílies i molt bé, la d'avui també, molt interessant, perquè ens havien invitat perquè jo surto en un vídeo d'aquest d'aquí a baix també. Jo també apareixo en una de les fotos de l'exposició de les famílies i com que ell surt i la meva germana també en aquesta de les veus, doncs tenia curiositat i molt bé, la veritat, molt interessant. Bé, molt diferent del que hi havia hagut fins ara, no? Vull dir que és una cosa nova per al Museu d'Història de Sant Feliu. Que no és cosa del passat, és cosa actual i, bueno, tal com ha dit l'Adela Picón, no? Això quedarà com a fons de la història actual, no?, de Sant Feliu. Si no hi ha una voluntat ciutadana, és molt difícil de que la història es pugui, diguéssim, conservar. I ara tenim la sort que hi ha una sèrie d'eines que ens ho permeten d'una altra manera que no era l'habitual. Vosaltres considereu que al museu el que tenim són magatzems de peces i ara el que tindrem serà uns magatzems virtuals plens de la realitat que avui estem vivint. I a més una realitat en transformació constant, perquè si alguna cosa hem de tenir molt clar és que la nostra societat d'aquí 10-20 anys no serà exactament igual. I això ho hem de copsar ara, perquè quan s'hagi produït ja un canvi més definitiu, que ningú es sorprengui. A totes les exposicions tenen molta feina i tal com funciona avui la cultura, això és un miracle, perquè anem tots amb molta voluntat, l'equip del museu, la directora, l'artista, la gent que diu que sí als projectes, i tot això té com una hermandat, no? Perquè vull dir, els recursos són molt pocs, vull dir que hi ha molt d'esforç.